Després de la jornada de reflexió d'ahir, Anquela apareixia aquest matí per camisa estrès amb el seu assistent, l'argentí Dani Mayo. Segurament no parlaven de la sorprenent derrota d'ahir de l'Argentina al Mundial. Bastant té l'Eivissa amb els seus resultats, 6 derrotes i 2 empats en els darrers 8 partits de Lliga. No seria estrany que Anquela pensés a sortir volant. Bé, millor prendre-s'ho tot amb una mica d'humor. Tot i la crisi esportiva sense precedents al club, encara hi ha temps per a les abraçades, fins i tot amb els jugadors que no juguen gaire, com el porter Germán. El bon ambient almenys es manté. Més seriosa és la situació quan toca parlar amb el central titular Goldar, clau per a Anquela des de la seva arribada. Alguna apreciació sobre l'Andorra, el pròxim rival? Però les rialles continuen quan el tercer porter, Jorge Chanza, ha de passar pel passadís dels jugadors en arribar tard. Sobre si l'Eivissa arribarà o no tard al tren de la salvació, hi ha de pensar Anquela quan mira el rellotge. L'equip amb ell encara no ha donat mostres de poder competir durant 90 minuts per disputar la victòria. Dilluns que ve podria jugar-se el seu càrrec. Les dues darreres destitucions a l'Eivissa, Carcedo i Baraja, en només 11 mesos entre cadascuna, es varen donar després de dues derrotes a casa. Dilluns contra l'Andorra Camises, en què la viurà el test més complicat a Eivissa. Ja no t'ho havia de dir, bastant.